La valoració és de sobresaliente o de matrícula d'honor. El poble ha respaldat el Partit Popular, tenim 6.100 vots i hem crescut de forma exponencial i això no sols en diferència a la segona força política que n'hi ha en el poble, té 3 consellers i nosaltres tenim 13 consellers, el que diu clarament que el poble confia en la gestió del Partit Popular, ha valorat positivament el que han fet durant aquests 4 anys i confia en que som capaços de portar aquests 4. Així que donar les gràcies, aprofitar per donar les gràcies a tots els que ens han votat i anem a seguir en la mateixa línia, treballant per les persones i treballant sobretot també per la qualitat de vida, la millor qualitat de vida del nostre poble. Recalcar sobretot que a més hem aconseguit ser un referent a nivell no sols de la comarca, sinó jo diria a nivell de la comunitat, creixent per dalt del 41% respecte a les seguents forces polítiques. Així que hem recibit la felicitació directament del president Camps, del nostre president provincial per els excel·lentíssims resultats. I jo això vull traslladar-ho a tots els que ens han votat, a tots els simpatitzants i a tots els afiliats del Partit Popular perquè aquest èxit és un èxit d'ells. Els objectius de la legislatura són els que portàvem en el nostre programa electoral. El programa electoral sigui un programa molt realista perquè sabíem que els 4 anys que venen tenen que estar centrats en les persones, sobretot en buscar empleo i en buscar ajudar a totes aquelles famílies que estan atrapades per la crisi i després seguir millorant la qualitat de vida de la pobla en carreteres, per exemple, per a unir les urbanitzacions de la zona nord que estan molt deteriorades, en seguir millorant a nivell cultural, tenim l'objectiu de la nova biblioteca i el nou centre cultural. Diguem que el que nosaltres hem ficat en el programa és un programa realista, i això sigui un dels objectius que teníem claríssims antes de començar a confeccionar-lo. Sabem que aquests 4 anys seran durs, però el primer és centrar-se en les persones i seguir millorant la qualitat de vida del municipi. Nosaltres en aquests pròxims 4 anys el que tenim clar és que aquests 4 anys que ja portem d'experiència la gent ha dit que estem en el camí correcte. Entonces la nostra línia va seguir sent centrar en tratar a cada un dels poblats personalitzadament, intentant donar-los aquesta comunicació directa que hem tingut durant aquests 4 anys i que ens ha donat un bon resultat i que fa que al final les 20.000 persones de la pobla se senten personalitzades i ateses a cada problema que tenen. I això és, creguem, que un dels pilars fonamentals de totes les legislatures, però sí està de cap més per la situació econòmica que envolta els veïns. I a partir d'ahí el seguir treballant no al 100%, sinó al 200 o al 300%, intentant aconseguir que milloren des de la cera, la carretera, la nova biblioteca, ja no sols les infraestructures grans, sinó també infraestructures xicotetes. I això va ser els 2 pilars, centrar-se en personalitzar els nostres 20.000 habitants, que jo crec que és el que fa diferent un poble i sobretot nosaltres podem permetre-se el lujo en un poble del tamany del nostre, que no és ni xicotet ni gran, encara tindre aquesta cercania i aquest contacte en el veí. I això va ser l'objectiu número 1, apoyant, per supost, els 2 aspectes que hem comentat d'empleo i de situacions de famílies que ho van a passar mal en aquests anys. I a partir d'ahí tirar avant perquè el nostre municipi seguisca sent referència no sols de la comarca sinó de la comunitat. Està clar que el Partit Popular té la majoria, no necessita consensuar, però crec que és molt important en aquests anys, en els 4 anys que van entrar, que van ser difícils, que tots en els temes importants estiguem d'acord. Jo crec que en la legislatura anterior ja n'hi hagué algun partit que així ho feu, com per exemple sigui el cas del Bloc, ara Compromís, sí que recolzar en moments importants el pressupost o temes d'urbanisme que són grans i que van a definir com va a dirigir-se el poble. Jo el que sí que demanaria als partits de l'oposició és que aquests 4 anys el poble, al marge de que no vol veure enfrontaments, sinó vol veure gent que treballa unida per millorar la qualitat d'un poble. I això és el que jo us demano. Intentar que sobretot en els grans problemes, en les grans situacions, en les grans decisions que van a definir el creixement del nostre poble, que van a definir el dia a dia del treball del nostre poble, estiguem units i estiguem tots a una. Jo, per supost, treballaré per el consenso de totes les forces polítiques perquè crec que més que mai aquests 4 anys és el que espera el municipi de nosaltres.